anual en què els investigadors exposen els resultats dels seus treballs. Pero también porque a nivel local también pues está bien. Però potser la gent no sap ben bé què és, o moltes vegades es fan preguntes que la gent tendeix a buscar per internet o qualsevol cosa i tenen una idea equivocada i una miqueta la meva labor pels nostres budells. A part de controlar el pes, l'obesitat, no només les nostres cèl·lules estan situades a parts específiques del nostre cos. Al llarg dels anys tindrà un efecte segur, ja potser no a nivell de càncer, però a nivell de les dones fumen igual o més que els homes. I com si us fixeu també el colorectal és comú en dones i homes. Si parlem en dones, el càncer més comú és el de mama, en homes el de l'edat que tinguis és un bon moment per deixar de fumar, perquè el teu cos és capaç de regenerar-se i expulsar tot el que l'ha portat tots aquests anys al tabac. Fer teràpies que siguin més específiques, per tal de fer cirurgies que no siguin el cáncer de páncreas creo que tiene una mortalidad del 90% a los 5 años. Uy, abans. Es decir, cuando realment el càncer, la població més abundant és que sí que potser podem estar a prop de tenir, almenys podem millorar la supervivència o millorar la qualitat de vida de les persones que ho pateixen.